Hola, bon dia. Anem a veure com importar una rúbrica a partir d'un full de càlcul a Classroom. És important perquè el format ha de ser un concret i si no la importació no va bé i per tant la rúbrica queda malament importada a Classroom. Vale. Anem a veure primer portar el format de la rúbrica. La rúbrica, aquí hi ha una sèrie d'instruccions que s'han de seguir. Aquestes dues línies són obligatòries i han d'estar tal com estan. La primera podria haver-hi qualsevol cosa, però la segona ha d'haver-hi exactament el que posa aquí. Després, aquí és senzillament un títol que és obligatori, una inscripció que és opcional, sobre el de què va la rúbrica, però és opcional. Aquí hi ha la puntuació, no? Per cert, aquestes dues línies, aquesta segona, malament sigui opcional, ha d'existir, pot estar en blanc, però ha d'existir. Aquí ha de tenir el valor numèric, pot estar al revés, evidentment, i aquí el contingut que correspon, o sigui, la descripció, diguem, que correspon a cada valor numèric de la puntuació. I això d'aquí ara és molt important. Això no pot tenir cap retorn de carro, o sigui, no pot tenir un punt i a part, ha de ser tot punts seguits. Si seguiu aquesta instrucció en vermell està totalment perfectament detallat. Després, què passa? Que podríem, per exemple, això seria l'ítem a valorar, la descripció optativa, l'ítem 2, l'ítem 3, etc, però sense, fixeu-vos, o sigui, en la descripció de cada puntuació immediatament una línia, si no sortirà malament. Vale? I així contínuament podem copiar això tantes vegades com vulguem, però seguint aquest mateix format. Bé, ara què faríem? Aniríem a la tasca. Bé, ja la tenc creada, és igual. Rúbrica, importa de full de càlcul, ens n'anem al full de càlcul, aquest és l'últim que he creat, la plantilla rúbrica, li dono aquí i veieu que automàticament contingut de la presentació, descripció tal, els nivells, títol 2, títol 3 de l'ítem 3, molt important, si aquí li poso un punt i a part al full de càlcul on tinc la rúbrica, me desquadrarà tot i no s'afegirà correctament. Aquí després podria posar una puntuació en aquesta rúbrica, senzillament, i a més podria variar aquestes d'això, podria posar aquí els valors, per exemple els tant per cent ja que me suposés. Si per exemple tenim 3 i cada un d'ells 33, 33, 33, no sé, el que fos. I això és tot. Aquí ens quedaria la rúbrica i ja està. I aquí tindríem la rúbrica creada a la nostra tasca, que seria la rúbrica. Bé, i això és tot. De totes maneres, he fet el full de càlcul. Si me'n vaig al full de càlcul d'Ell Marratxí, hi ha la plantilla aquesta, plantilla de rúbrica per importar Classroom. El seu seria donar-li clic en aquesta plantilla, ja vam veure com s'usava una plantilla, hem de crear un full de càlcul en blanc, ens sortirà aquesta pantalla i triem, full de càlcul a través d'una plantilla, triem aquesta plantilla i després aquesta plantilla la rellenem i ja la tindrem com una rúbrica que la podem usar repetides vegades al Classroom. Bé, i en principi això és tot.